Hipermercats Eroski us ofereixen els espais de cuina de Televisió Sant Cugat. Molt benvinguts una vegada més a Cuina de Prop. Avui, en el programa d'avui, ens torna a acompanyar el xef del restaurant Guito, el Víctor Ramírez. Molt benvingut. Bona tarda. Bona tarda. I donem també la benvinguda al públic que avui ens acompanya. Molt benvinguts a tots. I us hem de dir que en aquest públic tenim amb nosaltres el Maria Rosàs, de les Bodegues Rosàs. Molt benvingut, Maria. Més tard ens recomanarà algun vi per al plat que avui ens ha portat el Víctor i també tenim amb nosaltres a la dietista de la farmàcia Chapelí, la Esther Navarro. Molt benvinguda. Bé, ara ja hem donat la benvinguda a tothom. Podem començar i què és el que ens has portat avui? Pues mira, avui hem comprat allà a Eroski un rap, que està molt bé, i després hem comprat tomàquets, nyores, all, per fer el romesco. I quin és el plat? El nom del plat? El nom del plat és rap gratinat amb romesco. I tots aquests ingredients, has anat com has dit, no? A Eroski, es poden trobar a Eroski. Sí. I anem a veure el vídeo de les compres d'aquests productes. Pues avui farem uns medallons de rap gratinats amb romesco. I ara anem a agafar el rap. Tenim aquí una careta. Hola, bon dia. Que em podria posar dos raps, sisplau? Dos raps? Sí. Com els vols, grossets, petits? Que siguin mitjanets. Pues hi ha alguna cosa més? No, no, ja estem, amb això ja estem. Vale, moltes gràcies, adéu, bon dia. Bueno, ja tenim, hem comprat el rap, ara anem a comprar els ingredients per fer el romesco. Farem tomàquets, una mica de tomàquet madur. Perfecte, ja en tenim suficient. Anem a agafar les nyores, que les nyores les tindrem que hidratar abans de fer-les. Necessitarem vinagre de balsàmic de Mòdena de Borges, que tenim aquí. També farem servir oli d'oliva de gust suau de la marca Borges. I ara ja només ens falta agafar l'all, que el tenim aquí, per acabar de fer el romesco. Ja ho tenim tot, l'únic que ens falta és pagar i anar a cuinar. Bé, després d'haver fet aquest repàs de tot el recorregut per Eroski, podem començar. Molt bé, perfecte. Doncs mira, començarem agafant els tomàquets, d'acord? I farem el romesco. Això com té una cocció llarga, d'uns 20-30 minutets, ja ho estàvem fent i ja tenim aquí fets. Ja ho tenim preparat? Sí. Però explica'ns una mica quins són els passos que has seguit. Doncs mira, hem agafat els tomàquets i els hem tret el que és el cul, sí? D'acord, amb un gabinet, i després li hem fet un tallet, com veieu, perquè se'ns faci per dintre. Llavors, amb la nyora, el que li hem fet és li traiem el que és el cul, perquè llavors entra un forat... Queda una mica obert, no? I la puguem posar amb aigua i ens queda d'aquesta manera. Veus? I després l'all l'hem embolicat amb paper de plata, l'hem ficat al forn juntament amb els tomàquets i ens queda escalivat. Llavors tenim aquí l'all. Llavors anem a fer el romesco. I anem allà, que tenim la Thermomix, que és una cosa que va molt bé. Anem a preguntar al públic a veure si acostumen a menjar medallons de rap. Sí, en los restaurantes. ¿En los restaurantes? ¿Y sí, en casa? En casa no. No, por aquí tampoco en casa no... En casa sí, pero lo suelo hacer al horno, no sé la cocción de hoy cómo será. La suelo hacer sencillita y sin mucha... Bueno, sin mucha ahora veremos cómo nos lo hace Víctor, pero seguramente también será muy sencillo. Pues seguro que es buenísimo. Y a ver a la dietista, que nos diu si acostuma a menjar rap. Sí, menjar rap y todo el peix, en principio, todo el peix blanc o blau. En aquest cas blanc, doncs és interessant que estigui a casa almenys 3 cops o 4 cops a la setmana. Sí, sí. Entre 3 i 4 cops a la setmana, sí, sí, sí. És molt saludable. Sí, sí. I anem a veure per l'altra banda, el públic, a veure si acostuma a menjar rap i com se'l menja. No gaire.
No gaire. No gaire, no gaire, jo no. Però altres tipus de peix sí. Si el faig al rap, el faig a la planxa, però en general, he dit, jo soc molt sushi. Més de sushi. I per aquí, a veure què ens diuen? Jo soc molt carn. Més carn sí. Que peix, però bueno, també ha dit la dietista que entre 3 i 4 cops a la setmana s'hauria de menjar una mica de peix. Sí. I per aquí també sou més de carn? Sí, algun cop sí que acostumo a menjar peix, però tampoc és que mengi sempre medallons de rap. I a veure, per aquí... No, no massa peix. Més de... Veiem que per aquest cantó d'aquí sou més de... Més... Aquest. Més de carn. Bueno, sí, peix variat. I també es menja rap. I especialment el rap, com bueno, el cuineu a casa? A casa el faig molt a la basca. Però bueno, bueno provarem, ara veurem a veure com a veure el com, fa. A veure com queda. Bueno, pues això ja, estem traient la carn del, de la nyora. I si no l'hessim hidratat no podríem treure la carn. Llavors amb l'ajuda d'un gabinet rasquem el que és la paret de la nyora i traiem tota la carn. I aquesta carn que estem traient ens servirà més per tard donar, per què? Per posar el romesco. És a dir, perquè li dona un gustet diferent, un punt picant. Perfecte. La fem per aquí. Molt bé. Anem a tirar aquí dintre. Aquí. Anem a preguntar, mentre, a la nostra dietista, a veure quins són els beneficis dels ingredients que s'utilitzen per cuinar el que avui ens cuinarà el Víctor. Bé, en principi, pel que veig, bé, el peix té les propietats, és, el plat principal és una proteïna, per tant és una proteïna però molt digestiva, és una proteïna com la carn, però molt més digestiva que la carn, amb un afegit que té uns àcids grassos omega 3 que no tenen les carns. I a part, doncs, aquesta salseta, que si vols després en parlem una mica, doncs penso que li donarà un toc també molt, molt digestiu aquest plat, amb qualitat de, això, de fàcil assimilació. Sí, de tots els ingredients. Bé, després parlarem sí. de la salsa i a veure què és el que ens dius. Quina sorpresa hi ha. A veure. Sí. Bé, doncs ara ja començarem a fer el que és el romesco. Farem servir l'oli d'oliva. Recordem que és oli d'oliva sabor suau de Borges i també utilitzarem no, el vinagre balsàmic de Mòdena, correcte. També de Borges. Correcte, doncs anem cap allà, agafa la maquineta, la tenim enxufada. Ara el que fem és tancar-la. Aquesta màquina va molt bé, per això. Hem vist no, que hem posat tots els ingredients a la Thermomix. Correcte. I quin és, explica'ns el procediment. Doncs pues mira, hem posat els tomàquets, l'all, l'hem tret de la pell, hem tret els grans escalivats, li hem ficat el pa, li hem ficat la nyora i llavors l'hem començat a triturar amb la màquina. Hem llavors, afegit també l'oli, no? Oli d'oliva, jo sempre el poso per sobre perquè tinc la meva mida i després li hem ficat el vinagre. I ara pues, li ficarem una mica de sal per rectificar-lo. I bueno, és això, és. Si no tinguéssiu Thermomix, també ho podríeu fer a casa. Sí, perquè no sé si el públic a casa, tothom té Thermomix, però clar. Ho podríeu fer amb un mini pimer normal i corrent, deixant el pa un dia per l'altre, que se l'agafés amb l'oli perquè no sigués tan dur, perquè si no perquè estigués més tou. Correcte. Llavors ara ja ho tenim fet, això ho obrim. Llavors, ja veus que tenim una salsa més o menys aquí, que està muntada. Una salsa està més espessa. Correcte. Molt bé, això per una part. Espero que ho ficarem en un bol d'aquests. I ara el següent pas, després una vegada ja tenim la salsa. És tallar el rap, salpebrar-lo, ficar-lo a la planxa i llavors ja ho cobrirem per sobre amb la bandeja i ho posarem a gratinar al forn. I serà uns 2 minutets. A veure. Anem a agafar això per aquí. Sí, el que més trigaríem no, a preparar és per fer la salsa de romesco. Per fer el tomàquet, que tardaries bastant, bueno, 20 minutets, 20 minutets. Per fer-lo al forn i llavors refredar-lo perquè si no et pots cremar. Doncs això ho tenim. La dietista abans, l'Ester, ens ha dit que havia de comentar-nos alguna cosa de la salsa, no? De la salsa de romesco. Sí, bé, no tant de la salsa ara en particular, sinó del fet de les salses, no? O de les espècies. És cert que si posem doncs aquest tipus d'espècies, el que evitem és posar molta sal. O sigui, les espècies no només hi ha una gran varietat que ens permet doncs, donar gustos increïbles, sinó que a més ens evita abusar de la sal. I això sí que hem d'anar amb cuidado. O sigui, és un gran
una gran alternativa a la sal. Perquè és saludable posar sal o és millor si pot ser cuinar sense res de sal? Mira, la sal és un condiment molt interessant, molt apreciat i evidentment es pot utilitzar. El que passa és que tenim tendència a abusar de la sal. Excés. Llavors, en excés, doncs, bueno, per evitar aquesta tendència, doncs, el fet de fer un amaniment o una salsa, que també doncs, ens permet incorporar d'altres espècies, això ens donarà molta varietat, molta més varietat, i així, al mateix plat o al mateix aliment. I evitem, no, també, abusar, com deies, de la sal. Uh-huh. A veure si per aquí el públic acostuma a... Jo cocino con poca sal. Con poca sal. En referencia a la sal, sí, con poca sal. ¿Y por aquí también no abusáis de la sal en casa? Bueno, suelo abusar, lo que intento es sustituirla por la pimienta negra o el eneldo, dependiendo del producto que vaya a cocinar. Darle sabor, ¿no? Pero no siempre utilizando sal. Claro, quito parte de la sal, sustituyo parte de la sal por la especia. Que això seria, ¿no?, el que comentaves, lo ideal. Lo ideal, la manera. I a veure per aquí... Si abusem o no abusem a casa de... Abusem. Bé, però una manera d'evitar aquest abús, com deia la nostra dietista, l'Ester, és utilitzar salses, o si no, com deien també per allà al públic, espècies com la pebre, per exemple. No, però sí, si no hi ha prou de salsa, n'ha de ficar més. Bueno, això també va una mica al gust, no? Sí, al gust de cada un, està clar. I a veure per aquí si abusem o no abusem de... Sí, una mica. No? Una mica. Bueno, però ara després del que ens ha dit l'Ester... Sí, ja intentarem moderar-ho. Jo cuino sense sal. Sense sal. Directament sense sal. Sense sal. Però amb altres espècies, no, per donar-li... No, res. Res de res. I estan a casa acostumats, eh? Això és acostumar-se, no? I tant. Per aquí ja estem tallant el rap. S'ha de fer un ganivet, no? Jo ho faig amb mitja lluna, perquè és més còmode tallar, té la forma de tallar. Llavors, uns medallons d'un dit, més o menys, de gruixó. I per fer-ho a casa? Perquè suposo que no tothom tindrà aquest tipus de gabinet. Això és, jo et recomano més a la peixateria que t'ho tallin. Demanar-ho directament, sí. Tallat en ells, perquè ells tenen uns gabinets ja més afilats, més bons, llavors ho fan en 2 minuts i tu només et tens de preocupar de fer el romesco i ja està. Més ràpid. Exacte. Encara més senzill ho faríem, demanant-ho tallat. Més senzill encara. Ara això ja estem, ara ho marcarem a la paella, ho farem. I aquest plat també el tens al teu restaurant de Guita? Sí, aquest plat demanant-lo... Està a la carta o són d'aquests que es demanen? El peix no el tinc a la carta, el peix. Jo el peix el tinc de llotja. Jo els matins m'aixeco, vaig a mirar el peix i agafo el que més m'agrada. Llavors normalment tinc un peix a la carta sempre. Depèn del dia. Exacte. I del que trobis. Llavors, per exemple, avui tindria el rap, perquè estava molt bé, de preu i tot. I està boníssim el rap. Molt bé. Perfecte, doncs això ja ho tenim. I ara anem a marcar-ho a la paella. Traiem la paella. Correcte, aquí. La tenim per aquí. Molt bé, perfecte. I ara utilitzarem l'oli. Recordem que és oli d'oliva, sabor suau de Borges. Bueno, llavors tirar una miqueta, un mesolinet. Sense així, por, sense una por, una mica més. Posa'm... Vale, perfecte. Molt bé. I això hem dit que era molt ràpid de fer. Sí, és fer-lo a la planxa, en la paella en aquest cas. Llavors, espera que estigui calenta. O li podem tirar una mica de sal. Una miqueta per potenciar-li els sabors. Llavors... I ara, mentre s'està fent aquest rap, anem a preguntar-li al Maria Rosàs, de les Bodegues Rosàs, a veure quin és el vi que ens recomana per menjar aquest plat. Bé, Maria, a veure quin és el vi que ens has portat avui i que ens recomanes per menjar aquests medallons de rap. Doncs mira, avui ens tornem a saltar una miqueta les regles, vale? Com hem fet en algun altre programa, hem fet un peix i en aquest peix el que recomanem és un vi negre. Un vi negre en comptes d'un vi blanc. Un vi blanc, que és el més típic i tòpic, no? Llavors, el que hem triat ha sigut un vi negre jove, també, on la fruita sigui molt present, un vi on el seu pas per bota ens ha deixat unes notes d'espècies dolces, com a canyella, que ens dona molta fruita, ens dona molta energia, molta potència. I, bueno, abans que segueixi, el nom del vi és el Montalvo Vilmot, que és un vi de Terres de Castella. Vale? És un 100% sirà, és una varietat que no és autòctona d'aquí, ve de fora, però que s'ha adaptat molt bé i realment ens aporta és un resultat final molt bo,
que sobretot per lligar amb la salsa de romesco del Víctor, crec que pot acabar de lligar molt bé. Bueno, ho dit, espero que això no se sap fins al final, o sigui, fins que no ho provem. Exacte, al final no acabes de veure si realment si tot si dona contrast o no dona contrast. Esperem que sí, i bueno, com sempre, vull dir, tota la gent del programa que vingui o que ens vegi des de casa i que digui que ve, no, de part de Cuina de Prop. Sí, tindrà un petit descompte amb les recomanacions que fem aquí. I si necessiteu algun tipus d'ajuda o recomanació un dissabte, un diumenge, avui en dia amb els smartphones aquests que es porten a tot arreu, sempre us podem ajudar. Doncs a casa ja ho saben, que qualsevol dubte, acudint a les bodegues Rosàs, els atendran i els ajudaran en tot el que sigui possible. Doncs bé, d'aquí poc ja ho tastarem i moltes gràcies, Maria. I Víctor, anem ja, no, a per la cocció d'aquest rap. Correcte, ara tenim la paella calenta, ja començarem a fer-lo. I hem dit que seria una cocció molt ràpida. Sí, marcar-lo perquè es faci una miqueta i després ficar el romesco a la... La salsa de romesco per sobre, una vegada ja estigui fet. I gratinar-lo. Molt bé. I el temps per la gratinació? La gratinació, 2-3 minuts, depenent de com el vulguis. Si vols més gratinat o menys gratinat, això és indiferent. Vale, ja donem la volta. I ens deies que aquest plat no estava dins de la teva carta, però que sí que te'l poden demanar. Sí, no hi ha cap problema. I una mica quina és la cuina que es fa Guito i que els clients que vulguin poden trobar a la carta? Doncs mira, la cuina ara ha canviat de carta, és a dir, aquest cap de setmana canvia de carta. Llavors tinc plats nous, frescos, tinc magrets, tinc confits, tinc filet de vedella, faig uns aperitius amb una sobrassada de guatlla. Amb unes, perdona? Sobrassada de guatlla. I això què? Explica'ns una mica què és. És una torradeta, res, una tonteria, no? Que a mi m'agrada molt. Una torradeta, li poses sobrassada, i després l'ou de guatlla el fas fregit i el poses a sobre. I és calent i fred a la vegada. Contrast de... Exacte, ja està. A mi m'agrada molt. Llavors les pirates de calamar també les tinc. És a dir, hi ha molts plats que estic fent amb aquest programa que sí, que es poden trobar a la carta de restaurant de Guito. Si algun dia que us fa gràcia menjar aquell plat que heu provat aquí o que heu vist, no falta que demanar-m'ho, jo us hi faig tranquil·lament. Ja comencem a sentir l'olor, anem a preguntar al públic. A veure si llega l'olor ja. Sí, de momento sí. Parece que huele bien. Parece que huele bien. Ya veremos después cuando esté todo montado, ¿no? Habrá que probarlo, ¿no? Y también con el vino que nos han recomendado. Eso es. A ver si se contraste. Está bien. Normalmente, como es un vino blanco, a ver el vino tinto cómo funciona. Porque ¿habéis probado pescado, algún tipo de pescado combinándolo con vino negro, con vino tinto? Pues la verdad es que no. Yo para eso soy muy tradicional y del rosado no suelo pasar. Si no es vino blanco. Bueno, ahora de aquí nada, probaremos y... A ver qué tal. La verdad es que tengo ganas porque huele muy bien ya, ¿eh? Y por aquí, a ver, a Esther también arriba, ¿no? Ya, la olor. Sí. Muy buena olor. Sí, muy buena olor. La verdad es que, bueno, fresco. Es fresco. Es nota. Y tan. A ver, por aquí, ¿qué nos diuen de esta olor tan buena que arriba? Es... Donen ganas, ¿no?, de probar-ho. Sí. Comences a salivar, ja. Sí, ja comenceu, sí, a salivar. Sí, que es comença a obrir l'apetit. Té bona pinta, té bona pinta. Bona pinta i bona olor. Sí. Ja està molt bé, no? Res, ja. I veiem que també és molt senzill i molt ràpid. No, és molt ràpid, sí. A més, el romesco. Amb el això romesco de la sí màquina que... aquella no hi és, és a dir, tindrem de haver mini pimer i estovar el pa. És el que trigarem una mica més. Una mica més, no? Però per tot a més, és I si no, ai, anava a dir, comprem. No, però molt bé. Perfecte. Això quasi ho tenim ja. Ja tenim bastant fets. En cas anem ficant romers com aquests d'aquí, que els tenim ja fets. I res, agafa una mica. I de seguida, una vegada ja hagin posat el romesco, l'últim pas que seria posar... A la gratinadora. A la gratinadora? Sí. I explica'ns algun truc o alguna manera d'emplatar-ho i que quedi maco. D'emplatar-ho? Doncs pues mira, això quedaria bé amb uns espàrrecs verds de fons, d'un llit d'espàrrecs, i a dalt podríem posar el rap a sobre, gratinat. I això... Ara acabem d'afegir aquesta salsa romesco. No és que ens ha quedat així, espesseta, no té que quedar. Ja, amb el romesco no aneu un poc, perquè amb la calor, com és oli, s'acabarà baixant una miqueta, llavors per això fiquem una miqueta més. No intentar posar més quantitat, no? Que exacte, no quedar-nos pobres. Aquí. Molt bé. I ara ja el següent pas tenim... és la safata, posar-la al forn. I ho posem al forn. Aquí I recordem aproximadament
quin és el temps que hem de deixar la safata dins el forn per a aquesta gratinació? Això és més o menys mirar-ho, 2-3 minutets tranquil·lament, que mirar que es gratinin bé el que és el romesco, que faci una pel·lícula així gratinadeta i ja està, treure'l. És a dir, ara esperarem 2-3 minutets i el tindrem fet. Anem a preguntar, mentre que es fa aquesta gratinació, a veure si el públic té algun dubte per preguntar-li al nostre cuiner. No, en principio yo ninguno. Pues así de primera, no, si acaso en la salsa romesco, pues más o menos la cantidad de aceite que lleva. A ver, yo lo hago mucho a ojo. Eso me ha parecido, sí. Pero una mica indicaciones para saber quién tiene la cantidad. Más o menos poner, a ver, 2 tazas de café más o menos. Ah, vale. Un poquito más, entonces, incluso. Y de vinagre, depende del punto que te guste de vinagre. Si te gusta muy avinagrado, ponerle más. Y si te gusta menos, ponerle menos. Incluso vale, si no te gusta el vinagre, también lo puedes hacer sin vinagre, no hay ningún problema. Muy bien, gracias. Mira, y por aquí, la Esther té una altra dubte. Sí, a veure, la temperatura de gratin és baixeta, no és gaire alta, oi? De gratinar? Sí. Sí, a veure, si la fiques molt alta se't cremarà. Clar. És a dir, té que ser suau. És a dir, sí. De fet, és interessant perquè si no arriba a un punt molt alt de cocció, de temperatura, l'oli aquest que hem posat, doncs tampoc arribarà, exacte, no perd les propietats. No es desfà molt. De manera que, i a més té unes propietats interessants a nivell de vitamina E, per tant, interessant el gratin. Vale, perfecte. A veure per aquí si tenen algun dubte. Maria? No, ho he vist molt fàcil, això. Molt fàcil. I teniu algun dubte vosaltres? No voleu aprofitar aquest moment? És difícil que ho provi de fer a casa, així que... Ho és difícil perquè si ho hem vist que era molt senzill i molt ràpid de fer. No tinc forn, jo. I si algú no té forn a casa, Víctor? Si algú no té forn... Quina és l'alternativa? Home, amb un suplet ho podries fer. O amb el microones? Depenent, si té grill, el microones sí. Tens microones amb grill? No tinc grill. No. Llavors, amb un suplet, ho podries fer. Provarem. O inclús sense res, i també està bo, sense gratinar. L'únic que gratinar el que aconsegueix és aquella part cruixent de sobre. Bueno, ja veurem si que ho podràs, provar, sí, de fer a casa. Podria intentar-ho. Hem deixat uns 2 minutets els medallons de rap al forn perquè es gratinessin. Correcte. I ja els tenim. Ja els tenim gratinats, ja els anem a treure. Sempre i emplatarem. Amb cuidar d'una cremar-se. Perfecte. És que hem tret una mica d'aigüeta. Molt bé, doncs aquí tenim... Ja els tenim aquí, preparats. Els medallons. Perfecte. I ara, mentre es emplatem, anem a repassar quins són els ingredients que hem utilitzat per fer aquests medallons de rap. Per fer el romesco hem fet servir tomàquets, all, les nyores, oli d'oliva verge de Borges. Sabor suau, de Borges. Sabor suau, exacte. I el vinagre, també. Vinagre balsàmic de Mòdena, també de Borges. Correcte. Ara ja... Emplatem això aquí. I el procediment, el recordem també una mica, fem el repàs d'aquest procediment, quin ha estat? Mira, hem escaldat els tomàquets al forn durant segurament uns 20 minutets, llavors els hem tret el cor, els hem fet una creu a sobre, el que és l'all l'hem embolicat amb pell de plata i la nyora l'hem ficat amb remull perquè s'estovés. Això per fer la salsa de romesco. I després? Llavors amb el rap podem demanar a la peixateria que ens el tallin a medallons d'un dit, o si cas nosaltres tallar-los, marcar-los a la planxa, posar-los en una bandejeta, posar-los al romesco i gratinar. Senzill i molt ràpid. Sí. Aquest plat sí que és un plat que es pot aguantar una miqueta. És a dir, si venen els invitats, que el pots aguantar una miqueta al forn. I la manera d'aguantar, que és deixant-ho al forn, l'estafat al forn. El forn apagat i el deixes al forn i es mantindrà calentó. Bé, doncs ara ja de seguida ho tastarem tots i també tastarem el vi que ens ha recomanat el Marià de les Bodegues Russes. Avui el temps no ens ha acompanyat, doncs està plovent i haurem de tastar el que el Víctor ens ha cuinat a dins, així que anem cap a dins i a veure què ens diuen el públic d'aquests plats que ens ha cuinat el Víctor Ramírez. Per aquí ja han començat a tastar aquests medallons de rap i què és el que ens dius? Molt bo, molt bo. M'ha agradat molt. Què és el que més ressaltaries? El contrast de la salsa? Sí, m'ha agradat molt la salsa. I ho trobes salat? No, està bé. Està en el seu punt, no? Sí. Anem a veure per aquí... A veure què és el que ens diuen d'aquests medallons de rap. Estan boníssims. I a part, m'agrada molt perquè porta la quantitat de vinagre perfecta per mi. No s'ha passat, no? Amb el vinagre? No. I heu tastat també el vi que ens han recomanat? No sé, jo no en sé això de què tal. Però el gust que dona amb el contrast de... Està bé, perquè és com fresc. No sé, és com raro. Bueno, t'agrada, no? Sí. I a veure per aquí, el noi que no tenia forn, a veure què...
Està molt bo, la veritat. M'entren ganes d'anar a provar-ho. Uito, era? A Uito, el restaurant de Uito? Doncs... Ja que tu no ho faràs a casa, no? Anar a Uito a tastar-ho. Almenys ho provarem allí. A veure, per aquí, què ens diuen? No, està molt bo, eh? És a dir, no està soso, està al punt. Al seu punt. I el vi està molt bé, eh? Està el contrast de, del rap i la salsa de romesco amb el vi. Sempre el que és el peix es fa amb el vi blanc, no? I llavors, clar, xoca una mica, no? Però està molt bo, molt bo. Sí, us està agradant, eh? Veiem. Sí, i tant. Pues la verdad es que me parece un contraste muy refrescante ahora para el verano, porque además se ve un plato muy ligero, porque realmente tiene poca cocción, no está muy frito, sino que simplemente marcado. Y el punto de vinagre que comentaba la chica, pues la verdad es que lo hace un plato que se ve muy veraniego, muy fresco. ¿Y con el vino, con el contraste de vino tinto? Pues la verdad es que me ha sorprendido. Porque no se hace, aunque es tinto, no es un vino muy pesado y que lo veo muy, muy válido tanto para carne como para pescado. Es un vino suave. Sí, sí, sí. Se adapta muy bien al pescado también. Bueno, te dejamos que sigas con el rape. ¿Y por qué? Pues bueno, el plato es lo que hemos visto, que es un plato muy rápido y sencillo de hacer y la verdad que yo animaría a la gente a que lo probase y bueno, intentaré comer lo probarás a hacer en casa y no en los restaurantes. Aunque, bien bueno, hecho. Podemos ir a visitar a nuestro querido cocinero al restaurante Uito y probarlo allí. Pero bueno, por lo menos habéis tomado nota, ¿no? Para en casa hacer estos medallones de rape. Eso es. Y también para probarlo con el vino que nos han recomendado. Sí, como ha dicho mi compañera, la verdad es que es bastante interesante el contraste que hace a pesar de ser un vino tinto. I per aquí tenim a la nostra dietista, a l'Ester, que ja també ho ha tastat, tant el vi com els medallons de rap, i ens comentaven que no estava salat. Tu ho has trobat salat? No, està, diria que en el punt de sal, molt bo. De fet, a veure, el Uito ha posat una mica de sal, però una sal Maldon, molt boníssima, cristall de sal, però els aliments ja porten per si... la sal, el sodi segur. I podríem dir que és més sana llavors la sal Maldon? És més interessant i més completa, sí, sí, val la pena. Ara sí, moltíssimes gràcies per aquests consells i et deixem que continuïs gaudint d'aquests medallons de rap. Tot i que el temps no ens hagi acompanyat, tot el nostre públic hem vist com ha tastat aquests medallons de rap i, com sempre, estan encantats. Vale, m'alegro que hagi agradat, tothom ha dit unes crítiques molt bones. Me n'alegro molt. I Víctor, et donem les gràcies per haver-nos acompanyat i per haver-nos ensenyat, com sempre, a cuinar d'una manera senzilla i també molt econòmica. I sempre que vulguis, estàs convidat a acompanyar-nos a cuinar de prop. Moltes gràcies a vosaltres i accepto la invitació. I a vostès, moltíssimes gràcies i ens veiem a la propera edició de Cuina de prop. Després d'un bon àpat, res millor que un bon cafè de la Batza. Hipermercats Eroski us ofereixen els espais de cuina de Televisió Sant Cugat.